La sinopsi d'aquesta exposició seria la següent. 8 persones que estan en una situació d'atur han estat fotografiades durant una setmana o dues per Francesc Torres, resseguint i documentant la seva vida diària. Cada una d'aquestes persones ha visitat el MACBA i ha triat una obra de la seva col·lecció permanent que li sembli interessant. La cineasta Mercedes Álvarez ha filmat aquesta incursió en el MACBA on cada un dels participants explica la seva experiència. Al mateix temps els hem demanat a tots que aportin també una peça sentimental, estètica, que tinguin a casa i que per ells sigui important. I el resultat, el que ve a dir és, en l'art tothom té alguna cosa a dir, a vegades donem per descomptat que el món de la crisi social i el món cultural estan totalment separats i el que nosaltres hem fet amb aquesta obra és justament intentar crear les condicions per una trobada reflexiva i que crec que és reveladora per tota la gent que visita aquesta mostra. El 25% arranca d'un concepte original meu, que va consistir en documentar a les 8 persones que col·laboraven amb nosaltres en el projecte i retratar-los també individualment per donar una idea de quin era el seu context quotidià, les circumstàncies amb les que funcionen, els seus interessos personals, etc. És un projecte que es va fer originalment per anar a Venècia, però que penso que adquireix la seva dimensió més acurada i més coherent al ser exposada aquí, perquè el problema amb el que ens enfrontem i el contingut de la peça, que és l'atur, evidentment és una cosa que ens afecta a nosaltres, no als turistes de Venècia. Yo, para mí, soy, como en las películas, un artista. No soy el director, no soy el creador, solo soy un elemento más de una obra de teatro, de una obra de cine, de lo que sea. Soy eso, que con mi experiencia se rellena lo que es la obra intelectual de un artista. Bueno, mi intervención en la exposición era filmar los vídeos con los 8 participantes. Muchas de las personas que filmamos, su trabajo tiene una gran utilidad social, pero no son reconocidos por el mercado en el sentido de valor de cambio de un salario, pero son necesarios para todos nosotros.